aconsegueix un recorregut de qualitat a la nostra ciutat, sinó que també compta amb una gran experiència de prestigi internacional a països com ara Cuba, Mèxic o fins i tot el Sàhara. I clar, front a un projecte d'esta envergadura, des de la Regidoria de Patrimoni i Recursos Culturals de l'Ajuntament de València, no podíem més que fer-los costat, com hem vingut fent durant aquests anys, a aquelles iniciatives culturals més interessants dintre del sector audiovisual. És en aquest context que iniciatives com la Mostra Internacional de Cinema Educatiu mereixen tot el suport institucional per ajudar a ampliar drets. El dret a la cultura i a l'educació són drets fonamentals que troben un significant especial en els xiquets i xiquetes i en els nostres joves. L'aprenentatge actiu, la creativitat artística o l'anàlisi crítica de la realitat són valors fonamentals per a garantir que els més menuts compten amb tots els recursos possibles en el seu procés educatiu i al mateix temps per ajudar a millorar la nostra societat. Treballar en l'audiovisual a les aules era i és una autèntica necessitat. És un aprenentatge clau per a la formació de l'alumnat en el segle XXI. I jo crec que per tot això la MICE necessita el suport de les institucions i en això estem. Que iniciem amb la Mostra Internacional de Cinema Educatiu, volem acostar-nos a l'aprenentatge dels més menuts i de les més menudes, donant suport a una iniciativa realment bonica. Doncs la difusió i promoció de la cultura audiovisual amb la finalitat d'educar als nous espectadors enriqueix sense dubte la nostra societat. Celebrem un any més la Mostra Internacional de Cinema Educatiu. Celebrem la cultura i l'educació com a ferramentes indispensables per a millorar la nostra realitat.